Hola, petit explorador. Hola, petita exploradora. Benvinguts a Minimón, el lloc on les històries comencen suaument i creixen dins teu. Avui us porto una història molt especial. Una història que les àvies i els avis de Catalunya han explicat durant centenars d'anys, asseguts vora el foc, amb la veu baixeta i els ulls ben oberts. És la història d'un nen tan petit, que cabia dins d'una sabata, però tenia un cor tan gran que no li cabia dins del pit. Preparats? Doncs comencem! Fa molt de temps, en un poblet petit enmig dels Pirineus, hi vivien un home i una dona que s'estimaven molt. Tenien una caseta amb les parets blanques i el terrat vermell, un hort amb cols ben grosses i un gat que dormia al sol tot el sant dia. Però els faltava una cosa: un fill. Cada nit, la mare mirava les estrelles i deia: «Tant me faria que fos petit com un dit polze. Només vull un fill a qui estimar». I el pare, assegut al seu costat, feia que sí amb el cap i somreia amb els ulls humits. I un bon dia, el desig es va fer realitat. Va néixer un nen tan menut, que el van poder posar dins d'una closca de nou. Tenia els ulls brillants com dues gotes de rosada, les mans com pètals de flor i una veu clara i decidida que ressonava per tota la casa. El van batejar amb el nom de Patufet. I malgrat la seva mida, el Patufet no parava mai quiet. Pujava les escales de la llar, saltant d'esglaó en esglaó, ajudava a recollir les molles de la taula i cantava mentre treballava, perquè el Patufet tenia una cosa que no depèn de la mida. Tenia valentia. Un matí, la mare va dir: «Ai, que necessito safrà per al dinar i no en tinc gens. Qui podria anar a comprar-ne a la botiga?» El Patufet va saltar des de la vora de la taula i va dir amb veu ferma: «Jo, mare, jo hi aniré». La mare el va mirar amb tendresa i una mica d'inquietud. «Tu, Patufet? Però si ets tan petit, la gent no et veurà, fill meu». «No patiu, mare», va respondre ell, posant-se les mans a la cintura amb orgull. «Cantaré ben fort perquè tothom sàpiga que vinc. Ja ho veureu». El pare, des del racó, va somriure i va dir: «Deixa-la anar, dona. El nostre Patufet és petit, però és més llest que la gana». La mare va sospirar. Li va posar una moneda a les mans i li va fer un petó tan suau que semblava l'alè del vent. «Ves amb compte, cor meu». I el Patufet va sortir de casa amb la moneda ben agafada i el cap ben alt, i mentre caminava pels carrers empedrats del poble, va començar a cantar: Patim, patam, patum, homes i dones del cap dret. Patim, patam, patum, no trepitgeu el Patufet. I la gent del poble, en sentir aquella veu petita i clara, mirava a terra amb un somriure i feia pas. «Ei, què passa amb Patufet?», deien. «Quin valent!» I ell caminava, cantant sense parar, fins que va arribar a la botiga. Va comprar el safrà i va tornar cap a casa, content com unes Pasqües. Uns dies després, la mare va tornar a necessitar alguna cosa. «Patufet, fill meu, podries anar a portar el dinar al teu pare? És a l'hort, treballant sota el sol». «És clar que sí, mare», va dir en Patufet, agafant el farcellet amb les dues mans. El farcellet pesava més que ell, però no va dir ni mu. Se'l va carregar a l'esquena i va sortir cantant: Patim, patam, patum, homes i dones del cap dret. Patim, patam, patum, no trepitgeu el Patufet. Va travessar el carrer, va passar pel camí de terra i va arribar a l'hort. El pare treballava al fons, entre les fileres de cols. El sol queia amb força i feia molta calor. El Patufet va deixar el farcellet a terra i va cridar: «Pare! El dinar!» Però el pare no el va sentir.
Era massa lluny. El patufet va buscar un lloc on descansar, va mirar al seu voltant i va veure una col enorme, amb les fulles ben verdes i ben amples, que feia una ombra deliciosa. «Ah, quina col més bonica!» va dir. «M'asseuré aquí a l'ombra, ben fresquet, fins que el pare vingui». I es va asseure sota la col, amb l'esquena recolzada contra la tija, i va tancar els ulls un moment, deixant-se abrasar pel soroll del vent entre les fulles. I aleshores va arribar un bou gran, gros, amb els ulls mansos i tranquils, que passejava per l'hort buscant alguna cosa per menjar. Havia caminat tota la tarda sota el sol i tenia una gana terrible. El bou va veure aquella col tan gran i tan verda i se li van fer els ulls grossos. Va obrir la boca, va arrencar la col d'un sol mos i se la va empassar sencera. I amb la col també es va empassar en Patufet. El bou no se'n va adonar de res. Va fer un gran badall satisfet i va continuar passejant per l'hort, tan tranquil com sempre, amb la panxa plena i el pas lent. Però a dins de la panxa del bou hi havia un petit personatge que acabava d'arribar a un lloc molt estrany. En Patufet va obrir els ulls. Tot era fosc, fosc i tou, i feia una olor estranya, com de col bullida i herba mullada. «Ep!», va dir, i la seva veu va ressonar amb un eco rodó i profund. «On soc?». Va palpar al seu voltant. Les parets eren toves i es movien com si respiressin. «Ah, ves per on?», va dir, creuant els braços. «Estic dins la panxa d'un bou. Això sí que no m'ho esperava». Però el Patufet no va plorar, no va cridar de por. Va pensar. Va pensar molt fort, com feia sempre que tenia un problema, i aleshores va dir: «Si no em poden veure, em podran sentir». I des de dins de la panxa del bou va començar a cantar amb tota la força dels seus petits pulmons. Patim, patam, patum, homes i dones del Capret. Patim, patam, patum, no trepitgeu el patufet. Mentrestant, a casa, la mare i el pare estaven molt preocupats. El Patufet no tornava. El pare va recórrer tot l'hort cridant: «Patufet! Patufet! On ets, fill?» La mare va sortir al carrer preguntant als veïns, amb la veu tremolosa: «Heu vist en Patufet, el meu fill petit? L'heu vist passar?» Ningú no l'havia vist. El poble sencer va començar a buscar-lo. Van mirar sota les pedres, dins els pous, darrere les portes, però en Patufet no apareixia. I aleshores, quan el pare ja quasi no tenia veu de tant cridar, va passar per davant del bou que descansava plàcidament sota un arbre. I va sentir una cosa. Una veu petita, llunyana, com si vingués de sota terra. Patum, homes i dones del Capret. Patim, patam, patum, no trepitgeu el patufet. El pare es va aturar de cop. «Calla, calla!», va dir a la mare, agafant-la del braç. «Escolta!» I tots dos van parar l'orella, amb el cor bategant molt fort. La veu venia de dins del bou. «Mare de Déu!», va exclamar la mare, portant-se les mans a la cara. «El bou s'ha menjat en Patufet!» El pare i la mare van mirar el bou, que ruminava sense cap preocupació. Van mirar-se l'un a l'altre, sense saber ben bé què fer. «I ara com el traurem?», va dir el pare, gratant-se el cap. La mare va pensar un moment i va dir: «Donarem herba fresca al bou, molta herba. Si menja prou, potser la panxa li farà soroll i el Patufet sortirà». I dit i fet, van portar tota l'herba que van trobar. El bou, content, va menjar i menjar i menjar, fins que la seva panxa va començar a fer uns sorolls terribles. La panxa feia glu-glu,
Feia rum-rum, feia uns sorolls que semblaven trons llunyans. El bou va posar cara estranya. Va moure la cua. Va obrir molt els ulls. I aleshores... El bou va fer el pet més gran, més sonor i més espectacular que s'havia sentit mai en tot el poble. Un pet que va fer tremolar les fulles dels arbres, que va espantar els pardals i que va fer riure tots els veïns que miraven des de lluny. I enmig d'aquell vendaval va sortir volant en Patufet. Va fer una tombarella per l'aire, amb els cabells en l'aire i els braços oberts, i va aterrar suaument a les mans de la seva mare. La mare el va agafar i el va estrènyer contra el pit, plorant i rient alhora. «Patufet, fill meu», repetia, fent-li petons a la cara, als cabells, a les mans. El pare, amb els ulls vermells, li va acariciar el cap amb un dit i va dir, amb la veu trencada: «No ens tornis a espantar així, petit». I el Patufet, tot ple d'olor de col i d'herba, va somriure d'orella a orella i va dir: «Ja us havia dit que cantaria ben fort perquè em trobéssiu». I tota la família es va abraçar, allà, al mig de l'hort, amb el sol de la tarda daurant-los la pell, i el bou, una mica alleujat, va fer un últim badall i es va dormir sota l'arbre, com si no hagués passat res. I aquella tarda, el poble va recordar que les veus petites també poden ressonar molt lluny, perquè a vegades els més menuts són els que fan els viatges més extraordinaris. I recordeu, si alguna vegada sentiu una veu petita que canta pel carrer, mireu bé a terra, potser en Patufet us està passant pel costat. I així acaba la història d'avui. A Minimón, les històries sempre troben el seu camí i potser una miqueta del seu camí també entra dins teu. Tanqueu els ullets si teniu son i si no, la imaginació pot continuar caminant. Fins al proper conte.